Mèxic, il·luminar pistes d'esquí es fa a Andorra, que això és als Estats Units. És el que havíem dit abans d'allargar les activitats molt més enllà del que seria raonable, seguint el cicle natural de la llum i de la foscor que tota la història de la humanitat hem anat seguint, però des de fa un segle, o concretament des dels anys 40-50, no. La manera d'il·luminar és de vegades perversa. Aquests globus, que en alguna comunitat autònoma estan ja prohibits per alguna normativa, com es pot veure en aquesta exposició forçada, precisament a sota del llum és allà on il·luminen menys. Es veu un cercle, una mica d'ombra, a sota de cada un dels llums, i aquests globus s'han imposat a bastament. Això se'n diria intrusió lumínica. Hi ha moltes persones que es queixen d'això, però no s'atreveixen a aixecar el crit al cel perquè, esclar, lluitar contra la llum sembla un endarreriment, sembla que jo ara vulgui tornar a les cavernes, però jo, que em dedico a aquesta activitat de defensar el cel fosc, he constatat com la gent no gosa de denunciar coses que són denunciables. Aquesta gent no poden, moltes persones no poden dormir a l'estiu, no poden abaixar les persianes, no poden tenir les persianes aixecades, més ben dit, no poden estar més fresques perquè han de baixar, ja que la llum els impedeix conciliar el son. Però no s'atreviran a dir res perquè jo com puc dir que vaig contra la llum, què em diran? Que vinc de les cavernes, que sóc un troglodita, què em diran? Coses rares, les que vulgueu, un fanal molt bonic i un fanal no tan bonic, tots contribuint a la gracieta de l'exageració. I de vegades jo callo perquè ja... El cel dels observatoris de Cerro Tololo a Xile és un cel preciós, amb els núvols de Magallanes a l'esquerra, la Via Làctia a la dreta. En canvi, el Mount Wilson amb la ciutat californiana de Los Angeles passarent al fons, doncs ja és un observatori que ha quedat fora de la pràctica de l'astronomia. Si volguéssim veure el cel, quantes dificultats tenim? Aquí tenim Júpiter i Saturn, que són aquests dos puntets blancs, no sé si els podeu distingir. A dalt, una miqueta per sobre d'aquesta tira de núvols, i es fa molt difícil l'observació astronòmica. Tot aquest moviment a favor del cel fosc, i jo crec que sintonitzo amb la concurrència perquè el lema de les jornades és aquest, el cel fosc. Tot això va començar, tota aquesta visió més agosarada de dir està massa il·luminat, us esteu passant, estem consumint massa, tot això va començar perquè volíem veure els cels. Potser els que som aquí posats amb la lluita contra la contaminació lumínica som d'origen astrònoms. L'Institut d'Astrofísica de Canàries fa una labor important i és el pare de tots aquests que lluitem contra la contaminació lumínica, perquè la Ley del Cielo de l'any 81, promulgada pel Parlament espanyol, és una severa restricció contra l'enllumenat indiscriminat en algunes zones de les Illes Canàries, concretament a l'illa de la Palma i la part occidental de la illa de Tenerife. Amb un cel fosc també podem fer una mica de trampa i a base d'un temps d'exposició d'una hora o així, mentre veiem com les estrelles remunten per l'horitzó est, veiem també les muntanyes i podríem enganyar dient que això s'ha fet a la tarda i al mateix moment es veuen les estrelles, però no és veritat. A base d'entrar llum, la celístia o potser la possible llum de la lluna o potser sí una miqueta de contaminació lumínica que vingui de l'horitzó és suficient com per mostrar
les muntanyes com si fossin a la tarda. Nosaltres pertanyem, som l'associació Salfosc des de l'any 2004, tenim l'acte de fundació al gener, aquest és el nostre web, i nosaltres hem plantat cara en diferents comunitats autònomes, en aquest moment assessorats per Salfosc. Hi ha algunes comunitats autònomes que han legislat, començaré dient la comunitat autònoma catalana, a continuació també acaba d'aprovar una normativa mediambiental que contempla la lluita contra la contaminació lumínica, la comunitat andalusa, també podríem parlar de les Balears, de Cantàbria i altres comunitats en què s'està estudiant la possibilitat d'elaborar una normativa a través dels parlaments respectius. Nosaltres assessorem aquestes normatives que estan en estudi i elaboració, però de fet nosaltres no som més que fills de la Ley del Cielo de les Illes Canàries. Ja que estem posats amb Salfosc, no està malament fer una mica de propaganda, i ara, després si ensenyem un pelet al llum, quasi llegiria un paràgraf que m'emociona perquè hem guanyat un contenciós al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra la Generalitat, contra la poderosa Generalitat de Catalunya, perquè vam elaborar una llei. Jo soc ponent de la llei, després vam elaborar un reglament. El reglament, quan va sortir, no s'assemblava de res amb el que nosaltres havíem escrit i tampoc no complia amb l'esperit de la llei. Era un reglament fet a mida d'associacions d'àmbit de l'Associació Catalana de Municipis i associacions de comerciants, que tots aquests encara volen llum, estan en un... Jo diria que els que volem lluitar contra la contaminació lumínica hem fet un pas cap al progrés. Diríem que el segle XX és un segle de progrés, nosaltres som al XXI i aquest progrés consistiria a usar la llum racionalment, no indiscriminadament. I això perquè em fa molta il·lusió, perquè ho hem fet nosaltres. Primero, estimar el recurso interpuesto por Salfosc, Asociación contra la Contaminación Lumínica, contra el decreto 82-2005 de 3 de mayo, por el que se aprueba el reglamento de desenvolupament de la Llei 6-2001 de ordenació ambiental de l'enllumenat per a la protecció del medi nocturn, que se declara nulo de pleno derecho. De fet, d'ofici la Generalitat de Catalunya acudeix al Tribunal de Cassació i ara estem en cassació. La qüestió és perdre temps i aplicar un reglament que no respecta en absolut l'esperit de la llei. La qüestió és perdre temps i fer el que ells vulguin. Bé, no cal parlar. Hi ha llocs del món on